la proposta que avui ens presenta el grup d'Iniciativa, perquè és clar, avui jo entenc que hem estat parlant molt de la reforma laboral, perquè potser doncs, aquest és el context on s'han volgut situar, però jo voldria recordar que aquesta proposta parla de moltes altres aspectes. Mentre Recasens ha retret les referències a les retallades a la moció, Xavier Mulleres del PP ha assegurat que la sortida de la crisi és una cursa de fons i que la reforma laboral posa les bases per guanyar-la. Com Ràdio, Ajuntament de Barcelona. Pel que fa al trànsit d'aquesta hora, circulació complicada a la ronda litoral, on s'acumulen fins a 9 quilòmetres de retencions cap al nus de la Trinitat. També va carregada la ronda de dalt, on en aquests moments hi ha uns 4 quilòmetres d'aturades també sentit nord. D'altra banda, a la C58, direcció Barcelona, el seu pas per Montcada i Reixac, hi ha 6 quilòmetres de cues. Com Ràdio, Esports. Bona tarda, us parla Joan Barberà. L'exseleccionador argentí Sergio Batista ha assegurat en declaracions a Com Ràdio que es veu capacitat per entrenar el Barça, però que li agradaria que Pep Guardiola continuï al capdavant de la banqueta blaugrana. Barcelona es un club muy grande y uno seguramente siempre está dispuesto y se siente capacitado como para dirigir un equipo así, pero bueno, veremos, ojalá siga Guardiola, ¿no? Porque a mí no me pierdo partido del Barcelona, sinceramente, porque me gusta cómo juega. Batista assegura que Guardiola ha fet créixer molt a Messi, que Neymar i Messi són compatibles, que José Mourinho està capacitat també per entrenar al Barça i que Víctor Valdés és un gran porter. A l'Espanyol destaquem que les novetats per jugar demà contra el Llevant són la presència i la convocatòria de Joan Verdú i Dídac Vilà, i Pochettino s'ha queixat avui de la gespa de Cornellà al Prat. Com Ràdio. Notícies. Estic trucant a la ràdio, estic parlant amb la ràdio. Atenció! Has anat mai a Istanbul? Comença a Com Ràdio, sí o sí. El concurs amb el presentador més mal parit de la història de la ràdio. Has begut, no? Amb tots vostès... Corre, corre. Albert Vico. Benvinguts, oients, del sí o sí i de la com. Sí o sí, quin programa aquest. Mira que és curtet. I lo fa molt bé l'Albert. Ole, tu! Soc Roser de la Sagrera i truco per divertir-me mentre vosaltres esteu deixant la pell. Com ho fas que no l'encertes mai? Com ho fas que no l'encertes mai? Ja. Sou uns cracs. Sí? T'ho juro. Oh, sí. I qui la canta? A la Com Ràdio. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Són les 3 i 6 minuts d'aquest divendres, 24 de febrer de 2012, i a aquesta hora... Arrenca la Com Ràdio, el millor concurs radiofònic que s'ha fet mai. De 3 a 4 de la tarda, de dilluns a divendres, sí o sí. Sí o sí. El concurs amb el presentador més esbarat de la història de la ràdio. Manu Guix! Sí, què tal? Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Bé, bé, bé. Bé? Bé? Sí. Una pregunta. Què? Digue'm. T'agrada la cervesa? Home, què vol dir aquesta pregunta? Les preguntes no volen dir res, són preguntes. Ah, doncs sí, m'agrada molt la cervesa. Molt. Molt. Doncs estaràs encantat avui, perquè avui el programa té molt bona pinta. Pinta. Ai! Molt, tu! Sí, sí. Perquè avui el sí o sí el dediquem íntegrament... Aquel? A la birra. Uau! Luce, cámara. Sí, quins nervis! Silencio, que vamos a rodar. Ah, vale, vale, perdona, perdona. Acció! Sil o Sil presenta... Ah, vale, estic clavado en un bar. Bueno, que ha de durar molt, això. Disculpin pel retard. Bona tarda. Hola, bona tarda. Hola. Hola. Benvinguts al bar del Sil o Sil. El Sil o Sil. Què posarem? No, guapa, tu ets massa petita per prendre cervesa. I què hem de fer? Volen una altra cosa? I les opcions? Poden prendre un suc de préssec, de pinya, de coco... I el coco no m'agrada. Doncs no ho sé, un cafè. Això excita molt, Que prefereix un te? Te quiero! Perfecte, un te per a la senyora. A veure si us agrada. A la resta els porto cervesa? Sí, claro. I voldran picar alguna cosa? Doncs te'n piques. Ai, perdona, guapa, i tu què prendràs al final? Cero més!
Debra, calla. Perquè recordeu, nens, que l'edat mínima per beure alcohol és de 18 anys. La verdad es que lo he pasado muy bien. Es que es bo, el que es bo es bo. Boníssim. La cervesa és una beguda fermentada preparada a partir de cereals germinats especialment d'ordi i aromatitzada amb llúpol. Yuhu! I a més tens una gran varietat per triar. Sí, digues, digues. Doncs hi ha cerveses d'ordi, de malta, de cibada, de blat... Black is black. De la pel·lícula Mujer de Rojo. Una beguda molt consumida a tota Europa, especialment a Alemanya, on diu la tradició que alguns monjos elaboraven cervesa a l'interior dels monestirs. Tinc el cap perquè, bueno, fa calor. Esclar, perquè com a beguda alcohòlica s'ha de prendre amb moderació. Mucho cuidadito. Perquè si no podríeu acabar fent esses pel carrer. Ai, si un dia me la foto. Un programa presentat per l'Albert Vico, un home autosuficient que es fa la seva pròpia cervesa a la banyera de casa. Sònia, si bebes, no conduzcas. I el Manu Guix, un home que, bé, que comença a fer una mica de panxeta cervesera. Fes-me una abraçada. I vosaltres què? Ui, quan me dius això... No, dona, que si jugueu amb nosaltres. Espera un moment! Va, què? Sí o sí? És que... 93-508-08-08. Aquest és el telèfon, el 935080808, el que heu de marcar. A partir d'ara s'entendrà tot, no us preocupeu. Au. Si voleu guanyar un d'aquests premis. A què has dit? Premi o premi? No, he dit premi. Premi sense la T final, eh? Vinga, va. M'agrada molt que hagi entrat aquest mussol per la finestra perquè resulta que els nostres amics dels restaurants Mussol de Barcelona, avui us regalen una calçotada urbana. O el que és el mateix, un menú de calçotada. Toma. Amb calçots, salsa, pa amb tomàquet, acompanyat d'una graellada de carn a la brasa o botifarra. Uala. I amb un postre, el tradicional postre català, la crema catalana. Viva Mussol! Viva Mussol! Al·lucinant, clar, és que heu de saber que des de principis d'aquest mes i fins al 25 de març podeu fer les vostres calçotades urbanes als restaurants Mussol de Barcelona. Barcelona. I la que avui us regalem és el Mussol de Pedralbes. Caramba! El Pedralbes Centre. Pedralbes. A la part més cookie de... Barcelona! I atenció, que és un premi per 4 persones, eh? Hola! Molta atenció. És un gran premi, però per si aquest no n'hi hagués suficient, en tenim un altre. Ah. Un premi espectacular que té com a protagonista Manu. Què? La millor xocolata del món. Un lot de xocolates de bombons de la millor xocolata belga, gentilesa, evidentment, dels nostres amics de... Viva Godiva! Viva! I avui us regalem una capsa amb la millor selecció de bombons de Godiva que us puc dir per experiència pròpia i d'en Manu, que són espectaculars. De fet, heu de fer com fem l'equip del Sí o Sí cada setmana i anar a la botiga Godiva de Barcelona, al carrer Balmes, número 147 de Barcelona. Tasteu la seva xocolata, perquè, amics meus, Godiva és la millor xocolata del món. Igual que us dic que els premis del Sí o Sí són els millors del món. Per tant, no sé què esteu fent, que no marqueu el telèfon de la Com Ràdio. Va! 93-508-08-08. Hola, Guille, bona tarda. Guille. Hola. Com estàs? Molt bé. Encara estàs enfadat amb la Maite? No, què va. Se t'ha passat? Sí. Es va passar molt amb tu, Guille? Però bueno, no passa res. Hosti, pobre tio. Te quiero. Mira què et diu. Gràcies. Diu que te quiere. Guille. Que t'estimo. Fes-me un crit bere-bere per començar, va. Bere-bere-bere! Vale. Vale. Tito, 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 tiro, tau. Guille el periquito, tito, tiro, tau. Molt bé. Guille, estàs bé? Sí. Quina edat tens, tu? 16. 16. 16. Clar, la cervesa no sé si... T'agrada?
No, a mi no. No, perfecte. Doncs avui el programa el dediquem a la cervesa. Mm. Sobre la cervesa, tu ho saps, Guille, s'ha escrit i se segueix escrivint moltíssim. Sí. De fet, ara fa 10 anys apareixia un llibre titulat El llibre de la cervesa, que el va escriure un tal... Opció A. Paul McCartney. Opció B. Tom Jones. Opció C. Michael Jackson. Opció D. Julio Iglesias. Una pista. Que xungo. Una pista. Va, l'altre dia em va fastidiar la Maite. No, un moment, tens raó. Donaré jo una pista, vale? Al tanto. Vale, vale. És, ui, és un escriptor que té nom de cantant. Ole. Repetim les opcions. Opció A. Paul McCartney. Opció B. Tom Jones. Opció C. Michael Jackson. Opció D. Julio Iglesias. La cagaré. Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson. Aviam, digues bé el nom. Michael Jackson. Michael. Com dius? Michael Jackson. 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 Escoltem-ho, Guille. A veure, és Michael que Jackson. Que se calle! Escoltem! Que n'aprengui. Sí! Oh! Molt bé, Guille. Tenia 25%. I sense ajuda, eh? Ja, ja. Molt bé, tio. Tens el número, el número 1 pel sorteig. Vale, gràcies. I ara què vols fer? A la via. A la via? Sí. Adéu! Clar que sí, adéu! Sí. Cada dia, de 3 a 4 de la tarda... Què? Sí o sí. Rapidito. A Com Ràdio. Manu. Què? Tu saps fer el baile del robot? No. Mira, mira la música. Que pugi, que pugi la música i jo te l'ensenyo. No el saps fer? Bé. Si algú ens vol veure fent el baile del robot, heu d'entrar ara mateix al Facebook del programa, facebook.com/siosicomradio, no cal, no cal. I allà enllaçar amb el vídeo del programa. Yeah! Mare meva. Hola, Débora, bona tarda. Bona tarda. A veure, bueno. a veure. El duo dinàmico. Débora. Hola, Débora. Hola. Ets Débora o tota la família? La Débora. El Pac. El Pac. Débora. Débora i qui més? I Laia, com sempre. Sí. Débora calla i Laia calla. Sí. Ja. Des d'on truqueu vosaltres? Des de la Palma de Cervelló. Des de la Palma de Cervelló. Us agrada la cervesa, vosaltres? A mi m'encanta. Me vuelve loca. Quina... Me vuelve loca. Quina edat, loca. Quina edat tens tu, loca? Jo tinc 17 cap a 18. Ah. Bueno, ja va sent hora de que sí, una clareta pots. Vale. Doncs imagino que t'ho esperaves, però en un programa dedicat a la cervesa us hem de posar unes quantes cançons relacionades d'una manera o altra amb aquesta beguda. Ho sabia. Ja. Fliparé. Ja. Débora, calla. Débora, calla. Títol... Era la Laia, no jo, eh? Ah. Títol intèrpret Laia Calla de la cançó que és a punt de fer Manu Guix. Tito, Tito. Va. Atenció, perquè són dos caps pensant per cagar-lo. Ojo, que Tonight no és el títol, eh? Ah, hosti. Perquè veiem un moment. Sí, és facilíssim, és la de l'Estrella d'Am. Sí, és la de l'Estrella d'Am. Ja, ja. Però com fa la cançó, Débora i Laia? Aviam, feu-la, que en Manu us acompanya. Vale. Va. Laia! Espera, a veure el tros, per on comença? Tonight. Sí, però per on toca el Manu. Per on troca. Tito, Tito, Titito, Tito. Tonight, I wanna be with you. Tonight. Yeah, yeah, yeah! Un aplaudiment per elles, per favor. He dit un aplaudiment, eh? Sí, molt sentit. Mare meva. Qui la canta, la cançó? L'Àlex ho sap, Laia. L'Àlex. Tiburón! Tiburón! Tiburón, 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 tiburón! Què? Sí. Billie Jean? No, train. Train. Train, en anglès, train. Sí. Train, en anglès, train i railway a la via. Adeu! Sí. Adeu! El 508. Sí, digues. Trossa. Amb Albert Vico. Albert, hola. I el Manu. Puc parlar amb el Manu? Hola, Maria Àngels, bona tarda. Hola, bona tarda.
Albert, i ben retrobat, Manu. Hola! Hola, què tal? Què tal per Madrid? Bé! Bueno, bueno. Què tal, Maria Àngels? I tu què tal? Tot bé? Ai, sí. Sí? Mira, anar fent. Anar fent. Anar fent. Pot ser que s'hagi frenat una mica el programa? No, de cap manera. Cuidao! Jo m'ha semblat que sí. Maria Àngels, m'hauries de dir el títol i l'intèrpret d'aquesta cançó. Ui, el títol és molt difícil. Ja. Per què? Digue, què? És que em recorda la publicitat Estrella d'Am, ja, però sí. No té idea. No, no saps el títol, eh? No. Quina pena. Maria Àngels. Però, hasta luego, chao. Escolta, Albert. Què? Com que sabeu que m'encanta molt saludar la gent a mi, sí. Puc saludar un gran amic teu i de la Com? Sí. Bueno, bueno. Sí, sí, sí. Sí? Sí? Doncs mira, salutacions cordials al Xavier San Juan i a la seva filleta Gina. Molt bé. Molt bé. No s'entén res, en general. Jo sí, molt bé. Jo sí que ho entenc, però la resta del món no, vull dir que no té molt sentit. Però la zona sí. Ja li... Maria Àngels, els lleons, adéu. Adéu! Sí o sí, diversió a Com Ràdio. Optimisme a Com Ràdio. Y son ustedes encantadores, cariñosos y maravillosos. 93508-0808. Sempre intentant. Bueno, no puedes participar. Gallina! Hola, Roger, bona tarda. Ah, bona tarda. Hola, Roger. Hola. Com estàs? Molt bé. I des d'on truques, Roger? Pues no. Roger, tu ets el mínim al parit. Sí. Ja. No està mi monjo. No. A veure, Manu, no entenc aquesta broma. O me l'expliques? Oh, digue-li, que per què ho dius? Que per què ho dius? Un moment. Qui diu això, de fons? No, la meva mare. La teva mare com es diu? Beatriz. Que se ponga! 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 Ai, m'he equivocat, aquesta. Un moment, eh? Roger, perdona, això són internitats nostres, eh? Manu? Perdó, podeu tornar a fer? No! A veure. Ui, ui. Que se ponga, que se ponga. Ja està, sí, la tinc. Vale. Que se ponga, que se ponga. Tico rico, tico rico, tant que se ponga, que se ponga. A jugar al sil, al sil. Gràcies, gràcies. M'has fallat, eh? Roger? No, és que ara sóc jo. Qui ets tu? La Beatriz. No, no, jo vull parlar amb el Roger. Que se ponga! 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 Ara te vas a poner! Què? Roger? Sí? Títol i intèrpret d'aquesta cançó. Rapidito! Atenció! Sí? Here we are now. Here we got a lonesome pretty. Ja està. Vale. Vale. Billy Jean. Billy and the Vision, sí. And the Dancer. Vale, i el títol de la cançó? Espera, que està prenent anglès, un moment. Sí. Billy and the Vision. And the Vision, sí, això, sí, això és el grup. El títol? Sumercat. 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 Sumercat, que vol dir posa't a sota del gat, no? Sí. Rudy. Rudy. Escoltem-ho, va. Va! Que n'aprengui. Sí! Roger. Sí? Tens el número 2. Mi mojo. Ah, tens una camisa molt guapa. Eh que sí? Sí. T'agraden les camises de quadres? Sí. Pues te'n compres una. Però ja tinc una. Roger, vols que t'enviï al mini espai? Sí. Vinga, va. Roger? Sí? Bye bye a l'espai! No! 93508-0808. Participa al Sí o Sí. A Com Ràdio! A veure, Jaume, bona tarda. Espero que se senti bé el telèfon perquè si no l'engego, eh? Bona tarda. A veure, Jaume, saluda. Bona tarda. Vale, se sent bé. Per sí, tant, va, el prove. El mantindrem. Jaume, des d'on truques? Des de Santa Margarita de Montbui. Jaume, atenció, m'has de dir el títol i l'intèrpret d'aquesta cançó tan i tan maca que té molt a veure amb la cervesa. Ni que sigui pel títol. M'encanta. Thank you.
vale, vale, vale. Clara. ¡Ole! De Clara. ¿Y tú qué deies que no lo sabría? No, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni, Clara. Vale, vale, vale. Vale, ¿qué? ¿Qui la canta? El Joan Bautista Humer. Val. Jaume. Ole, tu. Normalment em fa ràbia que l'encertis, però avui em fa il·lusió. Hombre. Sí? Sí. M'ensenya que no ho és. Escoltem-ho. Escoltem! Cana sí! Prengo! Flipa! Ole, tu, Jaume. Ole. Molt bé, tens el número 3, eh? L'he cantat molt al karaoke, aquesta. Sí, ah, sí? Sí, ja fas pinta, bé. Tu, de ser molt de karaoke. Home, sí. Tu i jo també faríem bona parella, el Pimpinela. Que sí, tu i jo, Pimpinela. Sí, sí. Tu a Boston, jo a Califòrnia, jo a l'estudio i tu a los leones. Vale. No! Adéu! Cada dia, de 3 a 4 de la tarda, sí, sí o sí. Molt bé, amb el Bèrbico. És una noia i el Manu Guix. No era pas aquell que era sec, no. Hola, Lola, bona tarda. Hola. Hola, què tal? Com estàs? Molt, molt, molt bé. Molt, molt, molt. Lola, com estàs? Tot bé? Sí, sí. Ens estàs veient a través de facebook.com/ sí o sí com ràdio? Sí. I què has de dir? Com que queda dir? Bueno, que tens molta calor, no? Jo tinc molta calor. Ah, perquè vaig amb màniga curta. Claro. Sí. Sí, no. Ja, ja. Si t'expliqués per què, es fliparies. Lola, sí, se ve contrastada la figura. Se ve contrastada, sí. Lola, és que tu ets de les meves més favorites, i ho saps. Sí. I per això vull estrenar amb tu una cosa que em sembla que és molt important. Tu vas escoltar el programa d'ahir? Sí, l'he escoltat abans, crec que ja sé què és. Què és? Un remix de la cançó de la de... Ai, com ho faig que no l'encerto mai. Com ho fas que no l'encertes mai? Però com pot ser que ho sàpiga aquesta dona? A veure, Lola, Lola, mira, ahir en Manu Guix es va inventar una cançó que és aquesta. Manu, fem-la, fem-la. No, no, se la va inventar la de la Josefina. No, tu vas inventar tu. Com ho fas que no l'encertes mai? Com ho fas que no l'encertes mai? Com ho fas que no l'encertes mai? Uhu! Vale, molt xula. Vale. És molt xula, no? Vale. Doncs sí, aquesta... Que molt bona, no? És molt, molt bona. Doncs aquesta cançó, Lola, l'ha escoltat... Tu coneixes a Carlos Ingins? Sí. Sí, oi? Sí. Què? És un tio que, bueno, és un productor musical molt important. L'ha sentida i ha dit, esto es un hit, esto va, lo va, va a partir la pana, mm-hmm. I ha fet aquest remix. Atenció. Què? Lo flipes, no? Lo flipo. Fliparé. Doncs Lola, si te la vols baixar pel mòbil, no, encara no està, però ja, ja ho faràs. Bé, en tot cas, Lola, avui el programa el dediquem a la cervesa i a Alemanya i a la fàbrica de... Perdona, perdona, el veïna, m'ha sintonia. Té raó, Lola, Lola, des de Barcelona, la Lola. Que me la sé, Ai, que me la sé, que me la sé, que me la sé! Ara, ara. Perdona, Lola, tens raó. És que amb l'emoció de l'estrena se m'ha oblidat. Deia. El que dèiem, Lola, que avui dediquem el programa a la cervesa i a Alemanya hi ha la fàbrica de cervesa més antiga all over the world. Eh? Mm. Tu saps com es diu aquesta fàbrica? Opció A. Brunnen. Opció B. Feigenstefan. Opció C. Conches. Opció D. Hofbrauhaus. No entiendo nada yo de esto. Y rapidito, que la secta no vull que funcioni, eh? Venga, tiburón. ¡Rapidito! ¡Tiburón! ¡Tiburón! ¡Tiburón, tiburón, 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 tiburón! ¡Tiburón, tiburón! Brunnen. Brunnen, l'opció A. Brunnen! Veus com funciona la secta, Manu? Els hi dona temps, no sé com s'ho fan. Quina ràbia. Va, escoltem-ho. Va, escoltem! No! No! Pobre Lola. Bueno. Des de Barcelona. A mi no me feu això, per favor. Lola, a pasturar. A pasturar! Adéu! Boníssim! Ui, ui, ui. 93 508 08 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
Sóc jo? Perdona una cosa, tu com et dius? Àngels, és que com a... Para molt. Ja. Digues. Àngels. Digues. Des d'on truques? Des d'Esplugues. D'Esplugues! Estàs sola? Bueno, estic a casa, amb companyia, el meu home dormint. Com es diu el, no, bueno. com es diu el teu home? Està dormint. Álvaro. Que se ponga! Que se ponga! Que se ponga! Digo, tinc un rincón, que se ponga! Que se ponga! Aguant el cil, el cil! Rapidito! Està dormint. Ah, està dormint. Àngels. Digues. Tu saps com es diu la fàbrica més antiga de cervesa all over the world? Sí. Mira. Però d'aquí d'Espanya o d'on? D'Alemanya! Ah, d'Alemanya, vale. Opció A. Brunnen! Opció B. Weihenstephan! Opció C. Kölsch! O opció D. Hofbräuhaus! Així. Mare meva, per favor. Quina... Para, di que te vi. Sur alemany. Què diries tu? Què diries? Què diries? Què? Una pista. Sí, perquè mira, jo és que la cervesa... Una pista. No, una pista. Una pista, la pintes tu. Una pista. Sí. Una pista, per favor. Què? Aquesta. La ja l'han dita. Ves a la pista, va. Rapidito. Va. També de Barcelona. Manu? Quanto tiburón? Tiburón. Pues la tiburón. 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 No, la B, no, encara no. Què has dit? La B de Barcelona. La B de Barcelona? Sí, jo... La B de Dinamarca. De Dinamarca, va, escoltem-ho. Escoltem-ho! Va! Que n'aprengui! Sí! Bueno. Molt bé, sobretot Maite López, que és qui t'ho ha dit, perquè tu no en tenies ni idea. No, de veritat que no, perquè jo és que la cervesa res. Bueno, doncs mira, Àngels, tens el número 4. Molt bé, moltes gràcies. I ara en Manu, bon cap de setmana, un moment, que t'esperis, igualment. Però en Manu, que t'estima tant, et dirà sí. On vas. Sí. Vale. Què? Ah, m'agrada molt aquell. A fer gàrgares! A fer gàrgares! Apa, ja! Ara sí que... Adéu! Marca el 93-508-0808. Sí o sí. I wanna make you happy. I wanna... Hola, Albert, bona tarda. Bona tarda. Què passa, com estàs? Molt bé, vosaltres? Bé, esperant-te. Bueno, sí. Molt bé. Des d'on truques tu? Des de Vic. Albert de Vic, com ja hem dit abans, avui el programa el dediquem a la cervesa. Sí. I de cervesa se'n fa arreu del món. Hi ha tot tipus de cereals, com per exemple l'arròs, que un cop fermentat es converteix també en el famós sake del Japó. Yoika! I sake, en japonès, Albert, vol dir ni més ni menys que beguda alcohòlica. Per tant, vigila de no beure molt sake, no sigui que acabis tort, eh? Sí. Sabries dir-me, Albert, com es diu borratxo en japonès? Tranquil, hi ha opcions. Opció A. Yoparai! Opció B. Hitomi! Opció C. Nioi! O opció D. Kohonran! Kohonran? Què diries tu, Albert? A, B, C o D? Pots tornar-la a repetir? No. Carai. No puc tornar-la a repetir. Sí, los cojones. Sí, exacte. Que està el teu pare amb tu, Albert? No, està dormint. Oh. Hi ha algú amb tu, la teva germana? No, hi ha ningú. Bueno, pues que no sé. Pues no, pues no. Que no se pongan, eh? No. Manu, què? Existeix que no se pongan? ¡Que no se pongan! ¡Que no se pongan! Tico, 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 rico, tico, que no se pongan! ¡Que no se pongan! A jugar al cielo, sí, perquè està dormint. Molt bé, ets bona aquesta. Sí. A, B, C o D. Rapidito. Rapidito. No tinc la resposta, no, sisplau. No. Carai, va, opció A. Jo parai. Opció B. Itami. Opció C. Nioi. Opció D. Kohonran. La C. Va, corre, guapo. Tanta estona per fallar, va, escoltem-ho. No! Però si estava clar que no, Albert. Ja, ho sé. Clar, tu saps què vol dir? Caturra. Nihoi? No. Vol dir pudent, que fa pudor. Ah, bueno. Saps què fa pudor, també? Madrid. Ah, no. On caguen els lleons? A la lleonera. Sí. I tu bueno, Manu, que tinguis bon viatge a Madrid i recorda-te'n de mi. Gràcies! Sí o sí. Hombre, por supuesto que sí. Vale. A Com Ràdio. I'm feeling sexy and free. Albert Vico. Bona tarda, Albert. Manu Gui. Toma! Ole, tu! Hola, Carlos.
Hola, bona tarda. Com estàs? Molt bé, The Weeknd. The Weeknd. Sí, sí, molt bé. Ja és Weeknd, no? Com dijo Obama, no? Ja és Weeknd. Ja, sí, sí. Sí, Carlos, des d'on truques? De l'Hospitalet. De l'Hospitalet. Carlos, sí. Tu saps com es diu borratxo en japonès? Ni idea. Doncs va, anem al Japó. Yoika! Orenaru anjin dono wa! Opció A. Yoparai! Opció B. Itami! Opció C. Yoi! O opció D. Conran! Què diries tu, Carlos de l'Hospi? L'Hospi... El comodí de la Maite? No. Què? Maite. Maite. No sé, la... E. La què? Com? La què has dit? Ui. La... Ah, és que estic entre la A o la B. Maite, ajuda'l una mica, va. Una mica. Una mica, eh? Ah. Però una mica! No, un moment. La sí, però un moment. Maite López, això és per tu. I vull que es vegi, eh? Per favor, Pere Vives, abans que t'escapis de la gàbia, enfoca-la. T'estimo, Maite. T'estimo, Maite. T'estimo, Maite. Te l'has cargao. Va, escoltem-ho. No fotis. Va! Escoltem! Maite! Ara no ho escoltem? Ah, vale, que s'ha quedat... Ah, clar. S'ha quedat tonta amb el d'allò. Clar, s'ha mort. Ara. Ara. Que n'aprengui. Sí! Molt bé, molt bé. Maite i Carlos, eh? Sí, sí. Carlos, tens el 5 i te'n vas a la via. Adéu. Vale, adéu. Que bon de coses. M'encanta. 9-3-5-0-8-0-8-0-8. Sí o sí? Sí o sí? Albert Vico. Vico, Vico. Manu Guix. No és Manu? No. A Com Ràdio. Hola, Dolors, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Bona tarda. Com estàs? Molt bé, i tu? Jo... esperant-te, la veritat. Des de primera hora del matí dic, trucarà avui la Dolors? I tant. I tant. Des d'on truques, per cert? De l'Hospi. De l'Hospi! L'Hospi! Carambes, amb l'Hospi! Què has dit? Carambes. Sí, no? Ah, sí, sí. Dolors... Digues. T'agrada la cervesa? Sí. Vale, doncs un dels, sí, un dels efectes secundaris que s'atribueix a beure cervesa és aquella famosa panxa cervesera. Un rumor sobre el qual els científics no acaben de posar-se d'acord. Però a mi em va molt bé per fer-te unes preguntes sobre cantants amb panxa. Ah! M'has de dir el títol, l'intèrpret d'aquest tema que tocarà ara mateix en Manu, sabent que té alguna cosa a veure amb la panxa, vale? Val. Vinga. Ja? Jo t'ajudaré, crec, Manu. Vale. Ritatitatitatita, ritatitatitatita, ritatitatitatitatita. Ritatitatitatita, ritatitatitatita, ritatitatitatitatita. Ja. Què, no us ha agradat com he fet de cavaller? Què passa? Ho has fet de conya. Ja està. Elles les prefieren gordes. Hola. I qui la canta? L'Orquestra Mondragón. Gordita! Perdona, perdona, t'ho ha dit algú, oi, de fons? No, bueno, no. El Lluís, el meu company. Està aquí el Lluís? Però jo ja l'havia adivinat. Ja, però un moment. Sí, està el Lluís. Sí, està el Lluís. Està el Lluís, no? Sí, està el Lluís. Que se ponga! Que se ponga! Que se ponga! Rico, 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 gran, que se ponga! Que se ponga! A jugar al cil, al cil! Hola, Lluís. Hola, Albert. Com estàs? Molt bé. Eh que sí? Molt bé. Sí, l'hem encertat. Ja, bueno, com ja. Com feu que no l'encertes mai, però ja està. Perdona, t'ha agradat el hit? Perfecte. Vols perfecte. Tornar a sentir el remix que ha fet Carlos Ingins? Vinga. Sí? Vinga, va, Carlos, dale. Boníssim. Lluís? Ara sóc la Lola. Ara ets la Lola. La Dolors. Dolors. Sempre parles amb el Lluís, jo sempre estic al costat. Tens raó. Avui jo vull ser la protagonista. Tu ets la protagonista, a més l'has encertat, tens el número 6. Sí. I ets tan protagonista que te'n vas tu soleta, Dolors? Sí. A fer gàrgares. Adéu! Hola! Baixa la ràdio! Adéu! Sí o sí. Si vols jugar amb nosaltres, 93-508-0808. Albert Vico. Vico, Vico, eh? Manu Guix. Yeah! Sí o sí, a Com Ràdio. Hola, Salvador, bona tarda. Hola, bona tarda, Albert. Manu, què passa? Què tal, Salvador? Molt bé,
muchos recuerdos para todos los radio oyentes y participantes en el sí o sí. Y también al equipo. Sí, sí. Al equipo también, al equipo también, sí, por supuesto. Sí. Claro, claro. ¿Todo bien, Salvador? Muy bien, muy bien. ¿Qué dinaste hoy? Ah, mira, yo me he comido una pizza mediterránea. ¿Una pizza mediterránea? ¿No llevaría sardinas? No, no llevaba. No llevaba. Claro, no. Muy bien. Lo digo porque como tú eres Salvador de la sardina. Soy Salvador de la sardina. Soy Salvador de la sardina. Me chupé la bilirrubina. Me chupé la bilirrubina. Y hoy me comí una pizza. Y hoy me comí una pizza. Soy Salvador de la sardina. Muy bien. Muy bien, Salvador. Oye, Albert, hoy vas en plan veraniego, ¿eh? Hoy voy veraniego, pero si te cuento por qué es, lo flipas. No sé, tío. ¿Por qué? Porque se me ha hecho un furate en la mánica. Y por eso me lo he arrumangado, ¿sabes lo que voy a decir? Fliparé. Oye, Salvador, ¿no tendrás por aquí a la Samaría? Sí, está aquí. ¡Que se ponga! ¡Samaría! ¡Que se ponga! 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 Hola. Hola, Rosa María. Hola. ¿Cómo estás? Bien, bien. Bé, tu també has... Digues. Em pensava que ja no podíem, que no podíem comunicar avui. Era complicat avui, perquè truca molta gent, no? Sí, ja. és molt exitós. És molt exitós aquest programa, tens tota la raó. Sí, sí. Escolta, Samaria, tu també has menjat pizza? No, jo encara no he menjat. Ah, què dius? No. Mare meva. Amb la gana que deu fer aquesta hora, Samaria? Sí, ara em menjaré una crema de verdures. Ah. Ja veig que tu ets la sana dels dos i el Salvador és el que li fot, no? És l'insà, sí. Ja ho veig, ja ho veig. Samaria i Salvador, m'heu de dir el títol i l'intèrpret d'aquesta cançó, que a veure, com no us ajudem, em sembla que ho teniu fosc, eh? Però escoltem-ho, va. Escoltem-ho! Què? T'escoltem a tu! A mi? Què vol dir escoltem-ho? És que no me'n recordo d'aquesta. Ara ja està, ja està, ja la tinc, ja la tinc. No, un moment. Para. Samaria. Res. Disculpa, res. No, dic disculpa perquè avui no hi és, el Manu no hi és. Està pensant en Madrid, perquè se'n va a Madrid ara d'aquí res. Ja, et pots concentrar un moment, Manu? Escolteu-ho! No, un moment, et vols concentrar? Sí, ja està. No, és que concentraràs de cop, ja veuràs. A veure. No! Ah! Ja està. Escoltem-ho. Ja, vale, ho ha fet sí, bé, sí, ho ha clar, fet bé, sí. Ho ha fet bé, aviam. Quan ho ha fet, ho ha fet bé. Sí, ja. Eh, Samaria? M'encanta. Ell ho fa molt bé, però jo sóc tonta. No, que no la coneixeu, aquesta. Home, no que turro. No passa res, eh? Caturro. A veure, Samaria i Salvador. És molt complicat. I ni amb pistes no l'encertarem. Vull dir que avui potser que... Fem un viatge, no, directe? Hasta luego, chao. Sí, com diu el Xema. Samaria, bon cap de setmana, un petonet pels dos. Igualment. I cap a on voleu anar? Va, que us deixo triar. Doncs... a l'espai. A l'espai, vinga. Salvador. Samaria. Sí. Bye, bye, a l'espai. Volando, a l'espai me'n vaig, a l'espai me'n vaig. Participa al sí o sí. Sí o sí de Com Ràdio. Marca el 93-508-0808. Sí. Que se ponga! Ai, calla. I tu calla! Good job. A veure, estic a punt d'inventar-me una nova modalitat de concurs perquè veig que si no avui no ens en sortim. I per què? Quina? Hola, Josefina, bona tarda. Hola guapa, com estàs? Ai, bona tarda. Com estàs? Jo, perfectament. Com ho fas que no la mai? Com ho fas que no la certes mai? A veure, alguna vegada potser sí, eh? Avui, ja avui et dic jo que no. Per això et dic, Josefina... Ho dius per endavant? Sí, perquè... Doncs vola! No. Un moment. Vaig, no? Un moment, Josefina. Tu coneixes la Pepita? Sí. Sí? Hola, Pepita! Doncs un moment. Sí. Hola, Pepita, bona tarda. Hola. ¿Cómo estás, Pepita? Pues muy bien, aquí escuchando. ¿Verdad? ¿Conoces a la Josefina? No. Bueno, pues venga, sí, Pepita... Pues sí, Pepita, sí, que nos vimos una vez en un sarao. Sí, bueno, yo os presento, igualmente os presento. Josefina, Pepita, Pepita, Josefina. Bueno, las dos del mismo... Del mismo nombre, Josefina, mismo Pepita. Tanto. Claro. Un momento, que aún hay otra persona más que os quiere conocer. A ver, aquí ves. Ana, buena tarde. Hola, buena tarde. Hola, Ana, ¿cómo estás?
Bé, molt bé. Mira, Anna, et presento a la Josefina, feu-vos dos petons. Molt bé. Et presento també a la Pepita, feu-vos dos petons. Molt bé, doncs atenció, Josefina, Pepita i Anna, totes tres. Vaja. Vale? Les tres Maries. Sí. No, però un moment. Primer, m'heu de dir per ordre des d'on truqueu. Josefina, des d'on truques? De Vilanova. Pepita? De Barcelona. Anna? Ullastrell. Entre les tres m'heu de dir el títol i l'intèrpret d'aquesta cançó. Va. Un moment. És una noia. Molt sí. Bona pista. Josefina. Jo l'he cantat, però no... Vale. Pepita? No lo sé. No. Anna? Es muy conocida, pero no lo sé. Cuidado que Anna podria ser la lista del grupo, eh? Atención. Bueno. Anna? Bueno, casi un número cada una. El que dius? Robbie Williams, pot ser? Robbie Williams. És una noia. Mega planxasso, eh? Una mica. Sí. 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 Josefina, tu no saps qui és, oi? Mira, la música sí, però no. Que no, com sempre. Pepita, tu tampoc, no? Jo també, igual. Tampoc. És muy conocida, però no lo sé. I l'Anna tampoc, no? No. Dinasties, pot ser? No, dinastia tampoc. Em sap greu per vosaltres perquè m'agradava aquest trio que fèieu, eh? Sí. Semblàveu les Supremes, de Mòstoles. Mira. Sí, no, continua. Sí. No, ja està, si tampoc... Que per cert, Josefina, no sé si has escoltat el remix que ha fet Carlos sí. I t'ha agradat? Home, esclar. La vols tornar a sentir? Sí, doncs sí, un moment, tu mateixa, Josefina, digues endavant Carlos in jeans with... bueno, el que tu vulguis. Bueno, com tu vulguis. Endavant el remix, què us dit? Ah, ja no me'n recordo. Carlos in jeans. Carlos in jeans. Vinga'ns. El remix. Anirem al sonar! Boníssim! Molt bé, doncs... Escolta'm. Sí, digue'm. Que ens portareu a Eurovisió. Home, doncs, calla que al final no feu la primera pel amb això, eh? Entre tots podries fer un bon remix, com ho dius tu. Sí, senyora, sí, senyora. I encara a televisió, si va sortir aquell del... Ai. El Xicli 4, eh? El Xicli 4, sí. Escolta, podem sortir nosaltres, eh? I tant, t'ho imagina't. Un trio, la format per la Pepita. Sí. Claro, la Pepita... No acertar-ho. Sí, això és un caos, eh? Les tres. Vinga, què? Què fem ara? Estem aquí les tres i això... Sí, no tens raó. Tres Maries. Sí, no, tres Maries. Vamos a hacer una cosa. Mira. Nos vamos a reír todos a la vez, ¿vale? Venga, va. A fer gàrgares, adéu. A la veu! Participa al sí o sí. No la sap ningú. 508-08-08. Me l'ha pres ella el telèfon, de veritat. Com es pot veure el programa per internet? facebook.com/radio/sí o sí. Jo no sé com dir-ho, ja de per si és difícil trobar el Facebook i a sobre Maite López ens fa equivocar. Clar. Apunteu, facebook.com/sí o sí com ràdio. Ah. Que si no us emboliqueu. Hola, Roser, bona tarda. Bona tarda. Hola, guapa. Hola, guapo. La meva favorita. Oh, sí, però he sentit que tens una altra. Quina? M'estàs fent el salt. Quina? Ui, ui. La Lola. La Lola és com si fos una filla meva. Bueno, pues en canvi, mira. Tu ets el meu xurri. Sí, sóc la teva iaia. Clar, per això. Que t'anava a dir. Des d'on truques em anaves a dir? Jo, de la Sagrera de Barcelona. La Sagrera de Barcelona! I la cançó la saps? No, perquè anaven a dir un disbarat, però has dit que és una noia, anava a dir que era la Casa del Sol Naciente, però si és una noia, no. No, planxasso, també. Planxasso. I què fem, Roser, doncs? Doncs mira, cap i pota pel Manu. Cap i pota pels lleons? No, pel Manu. Pel Manu? Per mi? Sí, què vol dir pel Manu? Perquè com no li agrada els callos, doncs pues producte del país, cap i pota. Vinga, doncs cap i pota pel Manu i Roser pels lleons. Vale. Adéu! Cap i pota.
sí? Sí, sí. O sí. ¿Dónde está mi mojo? Yo, mic check. Amb Albert Vico. Ole. Amb Manu Guix. Oh, sí? Participa al sí o sí. A veure, què vols que faci? Marca el 93-508-0808. A veure si ens traiem aquesta cançó de sobre ja, eh? No, Esther, bona tarda. Hola. Hola, Esther. Esther. Hola, vuelve. A casa vuelve. Ai, quina il·lo, me'n fa tornar a parlar amb vosaltres. Te n'adones, Manu, que hem creat un monstre? Està clar. Bueno, més d'un, sí. més d'un. Esther, vols que cantem Vuelve por casa, vuelve? Sí, sí, va, sí, Manu. Vinga, va. A casa vuelve, vuelve al hogar. No seas pesadita, mañana vuelve a llamar. Vuelve a casa un radio, vuelve a llamar. Molt bé, Esther! Sí, sí. Que maco, que bé. Que sí? Benvinguda més maca. És que tu mereixes, eh? Molt maco. Vinga, Esther, digue'ns el títol i l'intèrpret o te'n vas a la via, eh? Vale, no, no vaig a la via, no. Que me la sé, que me la sé, que me la sé! Menys mal, menys mal. A veure. Adel. Sí. Rolling in the Deep. Molt bé, tu. Adel. A més, sí. No, no, canta, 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 va. No, no, ves a la tornada, ves a la tornada, va. Rapidito. Ah, vale. Anglès, però bueno, ves la música. No fotis, no ho hem notat, eh? Que bo. El número 7 i te'n vas a la via, adéu. No, adéu! L'hem deixat amb la paraula a la boca. 93-508-0808. Que fàcil. Cada dia, de 3 a 4 de la tarda... Què? Sí o sí. Ui, ui. El moment que m'ho passo aquesta hora. Gràcies, gràcies, carinyo. T'has fixat, Manu, que els Smith canten cap a dintre? Fan... No. És veritat. Hola, Míriam, bona tarda. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Hola. Com estàs? Ai, bona tarda. Ai, hola, bon dia, Míriam. Sí, sí. Que estic una mica nerviosa. Ja, per què, per què? Perquè mai he parlat a la ràdio. No havies parlat mai per la ràdio? Que fort, que fort. No. És molt fort, Míriam. Quants anys tens? 15. Home, amb 15 anys ja tens una edat, com per haver parlat per la ràdio? Eh? Bueno. De fet, Míriam, faràs un debut brutal, perquè des d'on truques tu? Jo des d'Esplugues. D'Esplugues! Doncs, Míriam, ets l'encarregada de donar pas a la publicitat abans de... Després et faré la pregunta. Ah, vale. Un moment, que traurem la música i pensa molt bé el que diràs, perquè això queda gravat per sempre. Per sempre. Oh, va, va, no et posis nerviosa, va, va, eh? Va, va, va. Va! No sé. la publicitat. Molt bé. Vale. Adéu. Està bé, està bé. Com ràdio, sí, lo sí. L'autèntic sabor d'Argentina molt a prop de casa teva. Los Asadores, les millors carns del mercat, productes de primera qualitat i especialitats en vins i postres argentins. Vine a conèixer-nos. Som especialistes en carns a la brasa i a la graella. Estem a l'Avinguda Príncep d'Astúries número 4. Restaurant Braseria Los Asadores, al racó argentí a Barcelona. Fes les teves reserves al 93 237 8907. Troba el teu curs de català. Vine al Consorci per a la normalització lingüística. Tens més de 150 punts arreu de Catalunya. Entra al web cpnl.cat. L'emoció del futbol no es limita als primers equips ni als grans estadis. A la malla.cat, l'esport de proximitat també és esport de primera. Cada cap de setmana, al minut, informació de tots els equips catalans de segona B i de tercera divisió. Amb la malla.cat, saber com va el teu equip local és més fàcil. Tots els partits, tots els resultats, totes les classificacions. La malla.cat, l'esport local més a prop, més visible. Aquest diumenge no et perdis Segona Educació. Tindrem amb nosaltres el gran guitarrista Joan Vinyals, que ens donarà grans lliçons per aplicar a les nostres vides i a les nostres feines. Segona Educació, els diumenges de 3 a 4 de la tarda amb Salva López. Aquest dissabte 25 de febrer comença la nova temporada del cicle Orfeó Català al Palau de la Música Catalana. La vida criolla passa...
El Cor de Cambra de Granollers, dirigit per Josep Vila i Jové, serà l'encarregat d'obrir el cicle amb un concert que comptarà amb la direcció escènica de Quim Lefina. Vine al Palau de la Música, sent el batec dels nostres cors. Albert i Manu. Hola, Míriam. Hola. Què tal, Míriam? Bé, bueno. Bé, l'experiència molt millor ara, no? Sí, aunque encara estic nerviosa, No et preocupis, que ja veuràs que és molt fàcil, perquè la pregunta que et faré és sobre... Que no crida. Què? Que no crida. Ah, sí, és veritat. Home. Has de fer el crit bere bere, Míriam. Ha de debutar amb un crit. Clar. Saps què és, això, o no? No. Mira, en Manu t'ho ensenya. Mira, has de fer això. Vale. Va. Molt bé! Sí. Molt bé, Míriam, eh? Jo crec que ja estàs graduada en ràdio. Sí, no? Mira, la pregunta, eh? Sí. Avui el programa el dediquem a la cervesa i segons la mitologia egípcia, va ser un dels seus déus qui va ensenyar als humans com es preparava la cervesa. Segurament us has estudiat, això, eh? No sé. Ja, perquè no vas molt per classe, no? Bueno, va, la pregunta del déu era opció A... Nechbet. Opció B... Usir. Opció C... Sòcar. Opció D... Imhotep. I et diré una cosa, Míriam. Sí. Pensa-t'ho bé. Quina pista, quina pista. Has dit ocea? Ocea? Ocea. Ocea. Ocea què? Ocea qual? Que fume pa. Ocea què? Què? Si pots repetir les opcions. Sí, perquè no t'ha quedat clar la pista, no? Clar, clar. Mira, opció A. Nechbet. Opció B. Usir. Opció C. Sòcar. Opció D. Imhotep. La A. Va. A veure, pensa-t'ho bé. No, evidentment no li ha quedat clar la pista. Pensa-t'ho bé, pensa-t'ho bé. Pensa-t'ho bé. Pensa-t'ho bé. La, quina era? Quina dius tu? Pensa-t'ho bé. Míriam? Ai, no sé. Dirà-la, dirà-la, ho veig. Dirà-la. Ah, la B, la B, la B. Pensa-t'ho la B. Bé! Ai, pensa-t'ho bé! La, oi? Sí. Clar, la. Un moment, digues tu la que tu vulguis, va. La. Molt bé, escoltem-ho, va. No hi toca! No! Ho entenc, Míriam, perquè estàs nerviosa i... Com ho fas que no l'encertes mai? Com ho fas que no l'encertes mai? Míriam, què et volia comentar? Tenim 6 llocs per viatjar. Es que los nervios me han traicionado. Tens la selva. Sí, sí. Tens l'espai. L'espai. Tens la pastura. La pastura. Sí. I no me'n recordo què més. La via, suposo. La via. Sí. Què t'agradaria, tu? A fer gargaràs. Els lleons. A fer... Els lleons? A la selva, què? Sí, a la selva. A la selva, vinga. Adéu. Adéu! Adéu. Sí o sí. Cada dia, de 3 a 4 de la tarda, a Com Ràdio. Hola, Virgínia. Hola. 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 Des d'on truques? Barcelona. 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 I com es deia el déu aquest que els hi va explicar aquests com es feia la cervesa? Elvis Presley. No sé si la pista ha sigut bona, eh? No ho sé. Rapidito. La B. La B. De Barcelona. La B. Per tant, era el déu de l'agricultura, Usir. Usir. Usir, la B. Va, doncs escoltem-ho. Escoltem! Que n'aprengui. Sí! Ole tu! Ole tu. Eh? Què dius? Molt difícil avui, eh? No creguis. Normal. Bueno, és bo, això de la cervesa està guapo. Ja. Doncs escolta'm una cosa, que tens el número 8, Virgínia. El número 8, sí, perquè bé. Anem molt malament de temps. Vinga. I tu tens un viatge pagat. Bon cap de setmana per que tot. Que te calles! A la via. Escolta'm. Vinga, adéu. Adéu, bon cap de setmana! Que us volia ser amable. A veure, Víctor, bona tarda. Tarda. Ah, no, Víctor, ets tu? Víctor? Sí. Hola, Víctor. Hola, què tal? Què passa? Com estàs, Víctor? Bona tarda. Escolta la pregunta, mira, que hem d'anar molt ràpid. Com en tot, hi ha cerveses més bones i cerveses més dolentes, cerveses més barates i cerveses que costen un dineral. De fet, la cervesa més cara del món costa prop de 300 euros i es diu... Opció A. Evolum Edelberry. Opció B. Chimay Triple. Opció C. Troublet Bio. Opció D. Carlsberg Vintage. Víctor? Víctor? Ni idea. Doncs digues una voleo, la A, la B, la C o la D. Caturra! La B. La B de Barcelona, eh? Sí. La B de Barcelona, eh? La B de Barcelona. Molt bé, escoltem-ho. Barcelona. Escoltem-ho! Barcelona! Fuera! Oh! No! Oh! Em sap greu, Víctor. Que vagi bé. Bon cap de setmana. Te'n vas a la via, eh? Adéu! Vinga, vinga, corrent. Espera, que potser... Encertes mai,
Potser tenim temps de saludar la Dolors. Dolors, bona tarda. Hola. Hola, Dolors. Hola. Mira, te'n queden tres d'opcions només. Ja, ja. La A, Evolum Edelberrim. La B, no, ja l'hem dit. La C, Troublet Bio. O la D, que és la bona Carlsberg Vintage. Què diries? Quina diries? La. Eh? La. La, la marca la. Et va parir. Escoltem-ho, va. No, no, no! Bueno, no te'n facis així. Fuera! Si sí, t'he dit la D, que és la bona. La D, que és la bona. I per què no m'has dit? Més claret. Ah, doncs digues la D, digues la D, va. La D. La D, la D. La D, la D. La D de Dinamarca, escoltem-ho, sí, sí. Escoltem-ho, va. A veure. Cana sí! Prengui. Ara sí! Ara! Tanquem la classe. Sí, tens el número 9, Dolors? Bueno, bon cap de setmana. Igualment per tu, guapa. On vols anar? Adeu, on vols anar? On vols anar? On vols anar? A la via. Adeu. Iau. Va, Manu Guix, que hi ha programes molt xulos i hi ha programes per oblidar. Aquest és un... Per què? Perquè ha sigut horrible. Ha sigut un programa horrible. Agafa'm dos números. De l'1 al 9 serà el guanyador d'aquesta calçotada per 4 persones. El mussol de Pedro Alves. Pedro Alves. Número 6. 6. Tenim una guanyadora i un guanyador perquè es diuen Dolors i Lluís. Ole! I ara un número de l'1 al 19 que serà el guanyador o guanyadora ja de les xocolates Godiva. Ja el tinc. Número 12. Ah, doncs tenim una guanyadora que no l'encerta mai i que es diu... Josefina! I nosaltres tornem dilluns a partir de les 3, els del Sí o Sí a la Com Ràdio, és a dir, en Marlo Bato, la Irene Fitó, en David Martínez, la Gemma Solves, en Pere Vives, amb la Maite López, en Manu Guix... I l'Albert Vico. Manu, que vagi molt i molt bé per Madrid. Gràcies. Però dilluns tornes, no? Hombre, i tant. Doncs això, que tornem el dilluns tots els del Sí o Sí a partir de les 3 de la tarda. Recordeu, de dilluns a divendres, de 3 a 4 de la tarda, Sí o Sí a la Com Ràdio. I ara us deixo uns minuts musicals i jo me'n vaig a fer cops contra la paret. Adéu, que vagi bé. Bon cap de setmana!